La quarta edició del Festival Etno Catalonia, que s'està celebrant aquests dies a la ciutat de Banyoles, arriba al seu equador. Després de 5 dies de residència, la quarantena de músics de diferents països que hi participen pujaran a l'autobús aquest dijous per encetar la gira que els portarà per 3 poblacions catalanes abans de tornar a Banyoles. L'Etno Tour, que és com s'anomena la gira, és una de les branques d'aquest festival de música folk i tradicional i permet comprovar el resultat de l'intens treball i les hores d'assajos d'aquests joves músics d'arreu del món. A Banyoles ja hi hauran fet una actuació individual el dimarts i una jam session oberta a tots aquells músics amateurs o professionals que s'hi vulguin afegir aquest mateix dimecres al vespre. L'estrena de l'Etno Orquestra, però, serà aquest dijous a les 8 del vespre a la plaça Víctor Balaguer de Barcelona, on actuaran després d'una cercavila que arrencarà a la plaça Pou de la Figuera. La segona parada de l'Etno Tour portarà els músics fins a Amer, on actuaran divendres a les 9 del vespre a la pista de l'antiga estació. El tercer concert de la gira serà dissabte a les 9 del vespre a les Faixes de Moià, en el marc del 36è Festival Internacional de Música Francesc Vinyes. Després d'aquesta minigira, l'Etno Orquestra tornarà a Banyoles, on el diumenge oferirà a la plaça Major el concert de cloenda de l'Etno Catalonia 2019.